de cultura, agenda cultural per a demà dimarts. Comencem prontet, a les 9 del matí, de 9 a 11 i mitja, perquè el Raval acull aquestes jornades de teatre escolar d'unes espardenyes de Jaragua, com sempre, només per a escolars. I a les 6 de la vesprada, en la Biblioteca Municipal, s'apropa la Cuentista de Hamelín. Sabeu qui és? Ella és especialista dels contes i neta del famós flautista d'Hamelín, que s'ha trobat una maleta plena d'històries. En aquest fet, troba la inspiració per a fer un nou espectacle. Però, per a poder fer-lo, necessitarà l'ajuda de molts xiquets i xiquetes amb dotze artístiques. Així que demà a les 6 de la vesprada, el contacontes La Cuentista busca artista. Després, a les 7 de la vesprada, a la llibreria Argot, una nova xerrada d'educació canina a càrrec de Dol Camp, que es diu Socorro, no puedo dejar a mi perro solo en casa. Si vos passeu això, escolteu a Cinta, que ja mos contarà què hem de fer en aquest cas. També a les 7 de la vesprada, el centre budista Naropa apropa meditacions guiades, en aquest cas una entrada de 2 euros. I també a les 7, la llibreria Babel fa la presentació del Quin Premi Platea de Teatre Jove. Després aniríem a l'Auditori Palau de Congressos, a la Sala de Cambra Manuel Babiloni, perquè, si vos en recordeu, ja José Vicente Ramón, de la Fundació d'Avalos Fletcher, ja mos va contar que es faria un concert del BK de la Fundació de l'any 2017, que és José Real Cintero, este trompetista, que a més estarà acompanyat del piano a càrrec de Miriam Montañana. Així que este concert molt especial per a demà. I acabaríem a les 8:45 a la Casa de Cultura, en la presentació del curs Vivir con sentido y confianza a càrrec d'Olga Benito, i té un aforament aproximat de 100 persones, així que tota aquesta és l'agenda per a demà. Si teniu recomanacions, suggerències, ja sabeu, als nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram, o al nostre correu electrònic d'ací, de Plaça Major. Demà tornem, amb molta força en aquesta setmana tan especial en Plaça Major. Fins demà.